és a dir, que li posi més o menys publicitat. Hi ha una sèrie de factors que no depenen de tu, ostres, que fan difícil que l'audiència o no sé, que tu puguis decidir el que passarà numèricament amb el teu programa. El proper pas és escriure un llibre d'audiències. Com? El proper pas és escriure un llibre sobre les audiències. Sí, es podria escriure, seria molt avorrit, perquè jo trobo que el tema de les audiències li estem donant cada cop més importància als que ens dediquem a tot això. Això està traspassant al carrer i la gent pel carrer a vegades també et comenta, que jo flipo, no? Que algú, la caixera del súper et digui el otro día un 7,5, Y yo, ¿y qué? ¿Y tú qué? ¿La leche Ato a 99? És com coses que jo trobo que haurien de formar part de la vida interna de cada professió. En aquest cas, de la tele, la seva vida interna són aquestes audiències, aquests paràmetres. Crec que cada cop som més esclaus d'això, cada cop ens ho creiem més, no hi ha cap altre tipus de paràmetre que ho mesuri, i jo crec que hauríem de començar precisament a inventar-nos altres tipus de maneres de medir l'audiència. Aspectes més qualitatius que quantitatius, no sé, que no només sigui el número, que el número condicioni tant, que 3 dècimes amunt o avall et condicioni un dia, és una mica absurd per part de la gent que ens hi dediquem a això. I ens passa, O sigui, jo t'asseguro que quan tens un mal dato et sents el tio més imbècil de la tele, i quan tens un bon dato dius, hòstia, som boníssims, i ni una cosa ni l'altra. Segur, segur. Canviant de tema radicalment... Sí, millor, perquè aquest és molt avorrit. Hi ha rumors que diuen que Andreu Buenafuente té un poni per anar al bany. Bueno, té dos. Té un pel matí i un altre per la tarda, perquè no el Hammer, no? Sí. I el Hammer també, sí. Doncs, no, el que volíem preguntar-te és si creus que podràs assolir aquest nivell algun dia i de poder-te comprar un poni per anar a un bany i un Hammer per... Jo vull un koala que em vagi a buscar al diari. És el meu somni, i, bueno, ara vull fer un viatge a Austràlia, li he demanat una recomanació a Jordi González, que també té moltes ganes d'anar-hi. Crec que hi ha anat molt sovint, sí. I així, doncs, al final aconseguiré el meu somni. Va, està bé. Bueno, Infiltrar gent, com ja he dit, és una de les accions més destacades que fan el programa, però també, entremig d'aquestes coses, trobem seccions, com per exemple la del Yoyas, que el portes amb cotxe a fer una volta i explica una mica de què va el món, o el Cuentachistes del Fernando. Aquesta temporada el Yoyas continua sortint, però el nostre amic Fernando ha desaparegut. Què ha passat amb ell? L'han ficat pel club del xiste, ha fet una fàbrica de mariconeres, o l'utilitzes com a cangur del teu fill? Com a cangur del meu fill, no, ja m'agradaria. No, el Fernando, mira, curiosament sí que va fer un càsting per anar al club del xiste, i no sé si encara l'han de trucar, o si acabarà anant, però en un programa, bueno, en qualsevol programa de tele tu vas fent provatures i tens grates notícies i grans sorpreses com el descobriment de Fernando en el seu moment, però el mateix programa doncs fa un gir que potser no és un programa tan seccionat com el teníem abans, és un programa més temàtic que agafa un tema i l'intenta disseccionar, però sempre a partir d'aquell tema, i la cabuda del Fernando en aquest sentit era més complicada. I també, bueno, són decisions que consensuades amb ell, i això pues s'acaben prenent, i diguéssim que la durada dels personatges televisius a vegades és la que és, i la meva també ho serà, i és així, això va així. Però per això ha sortit menys, sobretot per la tematització dels programes. Com a guionista, com a tertulià, com a periodista, com a presentador, com a monolista del Terrat Pack, que per cert em vaig trobar el Fernando allà, on té el cim el Jordi Évole? Com, perdona? On té el cim el Jordi Évole? El cim està en poder tenir temps per anar a buscar el meu fill al col·le de tant en tant, i poder fer compatible aquesta vida de bojos, que és la de la tele, amb la teva vida personal. Més que qualsevol fita professional, on crec que ja he fet més coses de les que em podia esperar. Vale. El programa t'hem vist, que t'agrada llançar reptes als teus entrevistats,
I com que avui tu ets la nostra entrevista, Sí. nosaltres et volem llançar un repte de cara a la propera temporada. Ui, però això ja Comenceu no ho faig, això dels reptes. Bueno, no, és broma. Era per escaquejar-me. No, ja sabem. Bueno, doncs, torneu el dia 5 de setembre, vosaltres, ja vam veure Això ens han dit, el Rajoy fent-vos la careta aquella. I ens agradaria que entreguessis... Ho va fer bé, eh? Oh, el tio aquell té fusta per la tele, eh? Té molta fusta, molt bé, sí. Sí, el plató va quedar collonut, eh? Ho hem de dir. Gràcies. Ens agradaria, ens faria especial il·lusió que entreguessis un saler, o ni que sigui sal, a qualsevol personalitat del Partit Popular o del PSOE, o algú així. Acceptes el repte? Ho intentaré, l'accepto, no sé si la compliré, però l'accepto. També et dic que a l'arrencada de la següent temporada difícilment veig a polítics del PP i del PSOE perquè estarem a Amèrica i a Sud-amèrica. Ah, bueno. O sigui que... Si li vols donar al Chávez? Bueno, mira, és una bona opció també. Sí que hi ha ja els hi diré. pressupost. Bueno, amb això no hi ha cap problema. Chávez segur que ens concedeix una entrevista, estic convençut, no té altra cosa a fer, i ja li diré, mira, això és el xaler de Matadepera Ràdio, em dirà, hombre, Matadepera Ràdio, compañero bolivariano, sí, ja està. Sí, ens nacionalitzarà, també. Us nacionalitzarà el xaler. I per acabar, una triple pregunta i breu. A veure. De tots els programes que has fet, digues quina va ser l'entrevista que vas dir, això no serveix per res. Doncs alguna que, no sé, recordo una entrevista a Gallardón, que quan la vaig acabar vaig pensar no haver-la fet hagués sigut exactament el mateix, perquè és d'aquells dies que o tu no estàs bé per treure la informació a l'altre, o l'altre està molt hermètic, però allò que no treus res, sí. doncs aquesta vaig dir, això no serveix per res. Com el president. Com el president. Quin ha sigut el moment que has tingut més por de ser detingut? A Turquia. A Turquia. A Turquia ha pujat un camió mentre cridava Luis Aragonès, que van sortir uns senyors de seguretat del Fenerbahçe, i aquell dia vaig pensar, aquí hem llepat. Aquí hem llepat, no? És que Turquia és, bueno... La temporada que ve s'hi ha de tornar per veure el Guti, eh? Que se'n va, definitivament. Bueno, es parla. Sembla que el fitxarà l'equip del Rijker. El Galatasaray. Sí. Això diuen, no ho sé. Veurem els duels Guti contra Guiza. Ostres, duelo de titanes, eh? Jo em compraré el digital, l'abono Liga Turca, especialment per veure això. Molt bé, si vols parlo amb en Roures, que segur que tenim els drets i te la passa directament. Si ens ho pots passar i a veure si podem retransmetre aquí a Matadepera Ràdio. Sense problema. Home, a Matadepera la gent està boja per la Lliga Turca. Tu veus un fervor, veus banderes turques penjades dels balcons, tu has de venir un dia. Et convidem quan vulguis a venir i vivim això a la Lliga Turca perquè és apassionant. I s'agafen moltes turques també. També, depèn de com... Sí. És molt típic. Molt típic. Sabem que ets molt del Barça. Sí. Com veus el Barça l'any que ve? El veig molt bé. El veig molt bé, sobretot perquè ens tornen a fer la feina des de fora i ens motiven sense necessitat de... Bueno, és difícil a vegades quan els equips porten 2 anys triomfant, com ho està fent el Barça, és difícil que aquell mateix grup continuï motivat o amb la mateixa fam de títols. I aquesta motivació aquest any ens arriba gratuïta per part de la milionada que es gastarà Florentino fitxant a Mourinho, i això s'ha d'agrair. Jo crec que també marcarà molt la temporada que ve, sobretot l'arrencada, el que passi al Mundial. Al Mundial hi ha 8 jugadors del Barça. Quasi 9, no? Quasi 9. Ostres, el Mundial condicionarà molt l'arrencada de la Lliga. Serà una temporada en la que pràcticament no hi haurà descans per a aquests jugadors i són la columna vertebral d'aquest equip i bueno, veurem quan comencen a caure les seleccions, les que queden fins al final i no sé, això jo crec que marcarà molt la temporada vinent. Perquè el Barça, imaginem-nos ara que es queda sense diners i s'han de vendre un jugador. Qui vendries, Ibrahimovic o Chigrinsky?
Jo... ostres, Difícil, eh? ostres... Vinga, Chigirinsky. Ja, Li donem una altra oportunitat a Libra. va, fora. No, tu ets més valent, no? Jo em vendria Libra, home. Em podem Ja. treure 30 milions? Saps què passa? Que a mi qualsevol decisió del Pep, i la de les dues són del Pep, però diguéssim que la insistència que va tenir en Libra va ser molt gran, crec que no són gratuïtes aquestes insistències d'un tio tan potent com el Pep i amb la clarividència que ha demostrat portant aquest equip i aquest grup. Per tant, és de justícia que tingui una altra oportunitat, tant el Pep com Libra. En aquest tema, el Pep té totes les oportunitats del món. Crec que el Pep podria perdre tot les 10 següents temporades i encara li hauríem d'estar agraïts. Home, la paciència del culer tampoc és tan gran, crec jo. No, és per això, però crec que n'hauríem d'aprendre d'això. Crec que aquest any hem après també una mica d'això. Per primer cop hi ha hagut una derrota dolorosa com la de l'Inter i no s'ha fet un drama. I això està molt bé. Bueno, doncs, moltes gràcies, Jordi. A vosaltres. Algú vol afegir alguna més? Home, si ens vol fitxar per un dia d'infiltrados... Sí, qualsevol cosa estem aquí, ja... Teniu el nostre mail, bueno, el meu telèfon, truqueu a mi i jo ja parlo amb els meus companys. Quan sou vosaltres? En som, bueno, ara mateix aquí en som 5. 5 i mig. Sí, 5 i mig, veníem que no ve mai. Però teniu la mateixa veu, m'ha semblat que parlava sempre amb la mateixa persona. És que estem molt units. Molt bé. N'hem parlat dos, pràcticament. Sí. I un ha afegit algunes altres coses, però està mitja fònic avui no pot. Molt bé. Igual és que no l'ha sentit. Doncs sort amb la propera temporada. Sort a vosaltres. Moltes gràcies per l'entrevista. A vosaltres. Vinga, adéu-siau. T'ha fet gràcia això? Home, sí. T'ha escapat el riure. Sí, Dic, potser s'estan fotent a la meva cara. No, a la cara no, en tot cas a l'orella, però a la cara no. Moltes gràcies per l'entrevista. És que aquí tenim una finestra i veiem com passa la gent pel carrer i gent que fa gràcia. D'acord, espero que sigui per això, perquè per un moment ha semblat que et suava la polla l'entrevista. No. Amb el que ens ha costat aconseguir-la. Portem setmanes esperant. Doncs al final ha sigut possible. I jo molt content. Doncs, bueno, ara sí, moltes Digue-li l'Andreu gràcies. que si vols també estem aquí. D'acord, doncs ja li diré. Vale, vinga. Quin acomiadament, no? Més lent, no?, que estem fent. Sí, Podem continuar acomiadant-nos un rato. No són de despedides aquí. Bueno, al ritme. Molta sort, vagi bé les vacances. Igualment. I records aquí a Talapera, no? Sí. Vinga, i bon any. I bon Nadal. Bon Nadal també a vosaltres. Què feu a l'estiu? A l'estiu, doncs, no sé, encara ho hem de pensar. Molt bé. Encara ho hem de pensar. Farem un altre programa a l'estiu. Bueno, doncs, vinga. És difícil, si l'he de dir un personatge. Costa. Va, penja tu. Va, vosaltres, tontos. Penja tu. Penjo jo, ja està. Adéu. Vinga, adéu. Adéu.